l'únic de la taula, que no soc membre de la Comissió de Control de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. És en David Fernández, ja el coneixeu, que aquí normalment hauria de ser aquí, però hi ha la Comissió d'Investigació d'Entitats Financeres i estava justament parlant amb en Narcís Serra i em tocava a mi venir i a defensar la posició de la CUP. Espero que entengueu doncs, la diferència de coneixement de proximitat que puc tenir del dia a dia del que està succeint, malgrat estiguem bastant a sobre i en fem, siguin nombroses les reflexions que s'hi facin. Primer volia fer una necessària, i disculpeu perquè tenim la mania de fer-ho sempre, perquè si no pensem que ens despistem molt en general com a classes populars o com a persones afectades per la crisi, de la reflexió necessària a fer en aquesta crisi. Molt breument, no és una crisi provocada per la pesta, ni és una crisi provocada per un augment sobtat del petroli o del preu d'internet o d'algun altre factor que hagi desestabilitzat l'estructura productiva del país, sinó que és una crisi, com sabeu, està produïda per la construcció i posterior esclat d'una bombolla financera i lliga molt amb la comissió que està tenint lloc en aquests moments al Parlament, perquè si us heu fixat, els bancs bàsicament el que han fet és destruir les caixes d'estalvi i regalar-les a la banca privada a preu de saldo, per tant reconcentrar el poder financer, donar-hi moltes ajudes públiques, per tant convertir el seu deute privat en deute públic, que comporta llavors les retallades que estem veient, ningú a presó, ningú és culpable, i en canvi totes les reformes que s'estan fent per en contra dels serveis públics, per augmentar taxes, impostos i en contra doncs, de les beques menjadors, dels treballadors i treballadores, etc. És important no perdre aquest context de vista, perquè hi ha una voluntat expressa en què només ens centrem cadascú en el seu conflicte laboral concret, amb la seva problemàtica concreta i desemmarcar-la d'una cosa que veiem com molt grossa i com molt ben estructurada i a la qual ens sentim impotents de respondre i d'analitzar-la, i malgrat el problema concret sigui l'ERO i malgrat el problema concret sigui el que sigui, hem de tenir sempre present quin és el marc general, o tampoc ens en sortirem ni entendrem tampoc per què passen les coses i en quin sentit actuen. Aquest és un context molt general de crisi, però també hi ha un context molt també general però més concret de l'any en què vivim o del moment polític, institucional i econòmic en el que vivim. Sabeu, perquè se repeteix per activa i per passiva, però que ja fa desenes, si no centenars d'anys que el país està intervingut per l'estat espanyol. Nosaltres no ens cansem de repetir-ho, i que no és una intervenció gratuïta, és una intervenció perquè també hi ha negocis a fer i també hi ha impostos a substreure. Però també hem de tenir molt present que la Generalitat de Catalunya té la situació que té, hi va haver la gestió que hi va haver, hi ha el marc que hi ha, i es paguen 2.300 milions d'euros en guany només en interessos bancaris, és a dir, en benefici net per a la banca, incapaç la Generalitat de retornar un sol euro de deute, i per tant només en interessos bancaris en el que és un negoci rodó. Que es parli molt de la corrupció acostuma a ser una cosa bastant associada a intentar que no es vegi aquell robatori sistemàtic i diari, que són els 2.300 milions d'euros que cada any estem pagant en interessos, per tant en benefici net, a la banca, com hem dit abans, reconcentrada d'aquest país. Però també, i anant baixant i anant acotant, intento anar ràpid i no perdre'm, vivim en un context en el qual el govern es permet el luxe de pagar en dos anys i mig 40 milions d'euros en contractacions externes a les Big Four, una de les quals està negociant el vostre ERO. Les Big Four són aquelles quatre grans auditories o empreses d'auditories reconegudes en el mercat internacional, les quatre que operen bàsicament, o les que són reconegudes, i per això se'ls anomena les Big Four, totes quatre compten amb expolítics o exconsellers de Convergència en els seus consells d'administració, i no és casual tot plegat, i per tant ho hem de tenir també present quina és l'operació política i l'operació econòmica que hi ha darrere. I també operem en un context en el qual hem de tenir present que els governs que ens governen ara mateix, bàsicament són dos, el Partit Popular i Convergència i Unió, tots dos, aquesta setmana, per ser més concrets encara i més actuals, tots dos són notícia, l'un per repartir-se 22 milions d'euros amb sobres, el Partit Popular, i l'altre per sortir avui que finalitza la investigació judicial, que constata, en tot cas encara no diguéssim de forma definitiva, però constata doncs, el finançament il·legal del partit per comissions a Ferrovial per valor de 5 milions d'euros en el conegut, en una de les carpetes del conegut Cas Palau, el màxim exponent del qual és Millet estirat al seu llit. Hem de tenir present tot això perquè si no tampoc, vull dir, si només ens centrem en què s'ha de retallar i d'alguna manera s'ha de retallar i ens hem d'estrenyar el cinturó i per tant acatem que tota l'estructura és vàlida i que ens toca retallar,
no estem sent ni justos ni racionals ni estem entenent el conflicte polític que hi ha ara mateix i per tant per on hem de contraatacar, on tenim nosaltres que s'ha de contraatacar des de les classes populars i dels treballadors per evitar que ens facin només a nosaltres mal i també fer-lo aquí a qui ens l'està fent. I hem de... bé, això... s'ha dit en algun moment que retallades les rep tothom, no és veritat, ho acabo d'escriure, les retallades no les rep tothom, les rebem els de sempre. Hem de tenir present... I és, per això no ho dic com un discurs bonic que quatlli bé. És a dir, penseu en l'estratègia de lluita dels treballadors. Si aquest és un col·lectiu de treballadors unificat que creu en el servei que està prestant, la millor estratègia de lluita no és només la negociació de l'ERO, sinó saber quins acords i per quins favors, després ho explico una mica millor, per quins favors es produeix aquest ERO i en quin sentit es produeix i per quins pactes polítics es produeix, perquè allà és on s'ha d'atacar per evitar que... Volia parlar breument de la importància de TV3, però crec que és prou evident per tothom. En tot cas, el que sí que m'agradaria, per no repetir tòpics, no, de la importància d'un mitjà de comunicació com aquest, perquè els altres, el País Valencià i Mallorca, prou destrossats estan, aquells que utilitzen com a llengua vehicular la llengua catalana i tan important són per un país, per una llengua que no té estat i encara que el tingués seria un estat en permanent autodefensa, diguéssim. Per tant, hauríem... la importància que té, però també la importància que té la propietat pública, com a mínim que hi hagi en algun racó una propietat pública del dret a la informació, de la pluralitat informativa, del cuidar els continguts, d'atendre totes les realitats socials del país, que no sempre TV3 compleix, que no sempre, també ho hem de tenir present. Cada vegada més l'eslògan TV3 la teva, per aquest control polític permanent dels continguts, per aquesta priorització permanent, per aquest ús polític de TV3, també cada vegada més l'eslògan la teva a vegades entra en bastant contradicció amb la realitat. Però hem de qüestionar també, atenent ja els comptes concrets, quina ha estat la forma de gestionar TV3 i si tot és vàlid en la defensa d'un mitjà públic, si era lícit o gastar-se els milions que es gasten en posar un logo de TV3 a la samarreta del Barça, no sabem si per ajudar el Barça, per ajudar TV3, estranyament, quan una televisió es prestigia no per la publicitat que fes, sinó pels continguts i la qualitat que pugui tenir, o si ara hem de continuar amb l'obsessió de promocionar la Fórmula 1 amb els diners que costa, o hem de promocionar altres continguts, sent aquesta una televisió pública. No entrarem en qüestionar moltes altres partides, però en tot cas, amb la situació que estem, sí que serien qüestionable. Quan parlava dels favors, nosaltres veient-ho des de fora no estem enmig de les famílies, ni enmig dels cercles de negoci, ni sabem els detalls exactament de com es construeixen aquests favors o no, però la lectura que fem d'aquesta retallada és que l'únic partit, o els dos únics partits que els interessava, a banda del govern, que és qui l'està executant, la retallada era el Partit Popular i lateralment a Ciutadans. I entenem que gairebé aquest ERO és com un resultat a posteriori d'un pacte que es podia haver, d'un pacte anterior del Partit Popular i Convergència i Unió de la legislatura passada. Qui està atacant permanentment en el Parlament, qui està posant com a gran exemple de dispendi del nacionalisme, de dispendi de la Catalunya, aquesta inventada que s'han fet on tots som nacionalistes en contra del poble i aquestes coses, és bàsicament el Partit Popular i Ciutadans. I aquesta retallada haurem de descobrir, haurem d'entendre en quin sistema de favors es compleix a posteriori contra TV3 i va orientada a destruir una de les poques estructures, allò que, per posar-me en el llenguatge propi del govern, estructures d'estat o almenys palanques de canvi, entengueu des d'una altra manera. Si d'alguna manera hem de sortir de la crisi, podem sortir molt més pobres o intentar sortir-ne una mica més lliures i més justos, o bastant més lliures i justos. I una de les palanques de canvi institucionals que hi ha, de les poques palanques, és tenir una TV3 preparada, una Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals preparada per informar, per fer seguiment, per donar arguments, per estar a peu de carrer, bàsicament per ser una informació pública que serveixi de palanca de canvi. Si destruïm aquesta palanca de canvi, òbviament la destruïm per un altre sistema de favors, que són els favors polítics aquests bastant més evidents i habituals amb el grup Godó, que és aquell grup que bàsicament fa publicitat permanent del govern, de certes tesis econòmiques i de certes famílies, a més dins de Convergència i també, òbviament, d'Unió Democràtica, que demana coses a canvi, després d'haver ofert tants favors polítics en campanyes electorals,
demana coses a canvi. Tot plegat sembla absolutament contradictori amb la tesi de les estructures d'estat. Contradictori amb la tesi de les estructures d'estat i, per tant, podem entendre-ho, o hauríem d'entendre en altra clau. Voldríem també fer esment en aquesta contextualització permanent des de diferents angles que estic intentant fer, moltes de les coses que volia dir també ja s'han dit, tampoc em volia repetir, per tant dir coses diferents, que el mateix que està passant a la corporació catalana en quant a l'opacitat de la direcció, a l'opacitat dels contractes, a l'opacitat del raonament que porta a distribuir d'una manera i no pas d'una altra els pressupostos, que és finalment el principal problema que es posa sobre la taula quan llavors s'han de fer fora 300 persones. Poseu els números sobre la taula, i més en un ens públic, és com a molt similar l'opacitat i les portes giratòries, és a dir, aquells directius que mantenen negocis privats o representació de negocis privats, amb negocis públics, amb direcció de negocis públics, i que tenen després tanta coincidència amb la reestructuració que proposen, no? O que fan sospitar, com a mínim tant. En tot cas, com que no hi ha la transparència necessària, ens fan permanentment sospitar. Ens recorda molt justament el que és motiu d'objecte de la comissió, és motiu d'investigació, objecte d'investigació, perdó, de la comissió d'investigació sobre la sanitat a Catalunya, que és una permanent sospita de per què hi ha tanta opacitat i per què els mateixos que esteu a la privada ara esteu a la pública i proposeu justament allò que li interessava a la vostra empresa, etcètera, etcètera, que en alguns casos potser són figuracions i en altres són d'una gravetat i d'una realitat doncs bastant que supera la ficció, com es diria. O ens recorda, per exemple, una altra empresa pública que està exactament en la mateixa situació, que els treballadors estan lluitant exactament contra la mateixa opacitat, contra el mateix centenars de càrrecs directius fora de conveni, amb sous que no es coneixen, amb raonaments amb nominacions públiques i, per tant, al lliure albir o al lliure arbitri de qui dirigeix en aquell moment aquella corporació pública, com és Transports Metropolitans de Barcelona, que estan en situacions molt similars per part dels treballadors, d'un ERO darrere l'altre, no? El primer és baixeu-vos el sou, com hem dit després, l'altre és ara un altre nou ERO, i anar fracturant el comitè, bueno, anar fracturant la unitat dels treballadors i bàsicament mantenint sobretot un blindatge sobre les estructures de dalt i els càrrecs polítics que hi fan hibernació, diguéssim, en aquestes estructures. I és necessari, des de tots els flancs, i entenem que no només alguns dels grups que estem aquí, sinó des de tots els fronts, obrir el meló i permetre la major transparència possible. Hem d'entendre que el context general, i amb això jo hi acabo, és obvi que hi ha molta gana per part dels poders financers i per part de qui vol continuar rendibilitzant el capital que ara mateix no sap on invertir, ja no hi ha tantes cases per invertir. Per tant, vendre serveis públics a trossets és molt rendible, perquè els impostos continuen cobrant-se i, per tant, l'Estat és un dels pocs que continua generant diners. Hi ha diverses maneres, una és descaradament externalitzant serveis com el de la gestió de la publicitat, l'altra és simplement desprestigiar col·lectivament el servei públic per donar més peu, més mercat, més audiència, més el que en cada servei públic sigui a la part privada, que en aquest cas crec que està molt delimitada. Finalment, les reivindicacions, òbviament, les coneixem, les compartim, no les repartiré. L'urgència d'aturar l'ERO és el que està sobre la taula, però això ens ha de portar també a fer un model de televisió diferent, segurament no per viure el mateix, tampoc volem que pervisqui el mateix. Ja s'han dit les altres qüestions, per tant, només em queda dir que el govern de Convergència i Unió, i amb això no vull ser ni especialment dolent, sinó crec que bastant realista en les pressions polítiques a fer, el govern de Convergència i Unió està en minoria. Per tant, hi ha competències que són del govern, però que moltes d'elles han de passar un aval polític o un aval parlamentari al Parlament. Hi ha un partit que hi té un acord. I a nosaltres ens sorprèn moltes vegades, a disgust, que hi hagi determinats anuncis que els pugui fer el govern sense coneixement gairebé previ d'aquest altre partit, o almenys així se'ns explica. I per tant també instarem, i ens toca, crec que ens toca instar, per la responsabilitat que han adquirit signant un pacte d'estabilitat, perquè Convergència ja sabem què vol fer, qui són i quina capacitat tenen de fer-ho, a qui tenen favors, o ens podem imaginar a qui li estan pagant favors, qui posa el capdavant de TV3, d'on ven aquesta gent, tot això ja ho sabem. Però ens toca demanar i exigir al partit que li dona estabilitat parlamentària, que com a mínim li exigeix a Convergència ser coneixedor abans de les decisions preses, o si no ens acabarem creient que iniciatives com l'ERO actual ja han estat preses en anterioritat en els grups de treball conjunts i ara simplement es tracta que una vegada han sortit a la llum pública poder
fer el paper de retallar-les. No ens volem creure això, o sigui, de retallar-les, de minoritzar-les. No ens volem creure això, però per tant ens toca exigir que hi hagi un marcatge polític més intens al que fa el govern, perquè si no, a les esquerres tampoc ens serveix que hi hagi un partit d'esquerres donant suport al govern. Ja està.